Amb un bon 11 inicial vull guanyar 3 punts de glòria per la porta principal, entrar als anals de la història. I és que en temes de lligar bé que es pot perdre una lliga si no està tot estudiat, si la tàctica fa figa. La porter per parar els gols, em posaré una cuirassa per si d'entre naps i cols va i m'enduc una carbassa. I una defensa de 4 amb centrals ben contundents, la prudència i la paciència imperant en tot moment. Si les coses van mal dades, penso planta l'autobús, 4 frases mal comptades i que passin els minuts. Olele, olala, un shawarma amb dur és el millor que hi ha. Olele, olala, sisplau poco picante que no puc suportar. I em reservo a la banqueta un parell de melodrames, fan a l'esquerra i la dreta, són els típics trencacames. I de 4 caixa o faixa, un accent agironat, donaran joc les ve baixes que m'esforço en remarcar. Deixant-se caure a l'esquerra, pivot recuperador, fixo la mirada a terra si la cosa va pitjor. De mitja punta fent boia, una cita intertextual, diré m'agrada en Paul Auster, és boníssim tal i qual. I tota l'artilleria la concentraré al davant, a l'esquerra el Martín Kodaks, provant d'evitar l'Orsay. Olele, olala, un shawarma amb tu és el millor que hi ha. Olele, olala, per anar fent una copa em vull classificar. D'extrem dret deixaré caure Calla Sant Miquel del Fai, tinc caseta i calestaura i els aquari em queixem guai. I de carrilers per banda, somriures adolescents tan repetits, tan estudiats, tan entrenats digitalment. Ui, amb la meva gran jugada, 4 notes a unisó, et faig cometre una falta, dius adoro els cantautors. Davanter centre amb olfacte i amb arrencada explosiva, rematant centrada exacta, si és que la centrada arriba. Nena, saps que tinc un grup? Toco els Amics de les Arts. Què? Els Amics de les Arts. Un grup de què? Música? Ah, Sí, de música. és que jo el rock català no... No... No. No, bueno, tampoc és que... Què? Que no és ben bé... No saps aquella que diu ho sento molt? Com? No, res, tranquil·la. Et porto a casa?